Bon dia, doncs els al·lèrgics al pol·len millor que aquests dies no s'atraquin a la urbanització de Cala Galdana, Ferreries, perquè, doncs, perquè aquesta urbanització hi ha molts pins que aquests dies estan en flor i això sumat al ventet que fa i també a la manca de pluges genera vertaders núvols de pol·len que es desplaça i s'acumula, per exemple, als capós dels cotxes, com aquest que tenc aquí, que té tot el capó ple d'aquest polsim de color groc. Però no només això. A cap polsim, el pol·len s'acumula també a les terrasses, dels bars, de les propietats privades, a la roba estesa o fins i tot a la pintura. Recordem que Cala Galdana és una urbanització turística que s'està preparant per la temporada i els tècnics de manteniment encara no poden pintar els exteriors perquè el pol·len s'hi aferra. Segons els botànics que han pogut consultar, això és positiu perquè augmenta l'efectivitat de la pol·linització, però també genera aquesta molèstia curiosa en els veïns que han de fer net a diari les seves propietats. Pues el puc anar cada dia quan vinc els matins està groga, completament groga. I fins que no caigui tot no puc pintar, no puc fer res exteriorment, perquè tot el que faig exterior pues, se me queda tacat de groc. A ver, yo he notado que hay muchísimo polen, si más que el año pasado no te lo puedo decir, pero muchísimo hay. Y aquí en Cala Galdana, sobre todo, que está todo de pinos, vamos, tienes que estar cada día barriendo, quitando el polen, porque si no se pega al suelo que...